pareix ser que ho han desestimat perquè s'aplica la legislació autonòmica, aleshores valorem que és un fet que ratlla la no independència del poder judicial, és a dir, posa en evidència que els tribunals no són independents perquè tenim jurisprudència del 2006, del 2007, de la mateixa sala, dels mateixos magistrats que han dictat coses contràries a la que pareix ser que va ser la sentència del Cabanyal. Això vol dir que, al nostre entendre, una interpretació no clara de lo que venia sent estar al Tribunal Suprem. Així és com des de la plataforma Salvem el Cabanyal han valorat la sentència del Tribunal Suprem que dona llum verd a la prolongació de l'avinguda Blasco Ibáñez. El dictamen autoritza el consistori a enderrocar les vivendes que estime per ampliar l'avinguda i a fer-ho independentment que formen part de la zona catalogada com bé d'interès cultural. Des de l'Ajuntament s'han felicitat per la sentència i han anunciat que sol·licitaran al Suprem que també resolga el recurs de la Federació de Veïns. Un dictamen que esperen favorable, ja que es fonamenta en els mateixos arguments que el recurs desestimat de la plataforma. Una vez más, insisto, se ha demostrado la legalidad absoluta de las actuaciones del Gobierno municipal que preside doña Rita Barberá. Una vez más. ¿Y qué se consigue con estas actuaciones de estos grupos amparados por el partido de la oposición? Pues simplemente ralentizar, paralizar y perjudicar el desarrollo de la ciudad. La decisión firme del equipo de gobierno de seguir adelante. Vamos a continuar adelante y ahora ya, con absoluta firmeza y seguridad, vamos a empezar a actuar en toda la zona de la prolongación de Blasco Ibáñez. Des de Salvem el Cabanyal admeten perduda la batalla per la conservació del barri. És per això que ara dedicaran tots els seus esforços en aconseguir indemnitzacions justes per als afectats. Per defensar que se respecte des de la primera fins a l'última lletra de la legislació vigent i que si parlem del preu de mercat, que siga el preu de mercat, no 500 euros que estan donant el metre quadrat, quan el preu de mercat està en més de 2.000 euros el metre quadrat. Això, el dret a reallotjament, és a dir, que no n'hi hagi ningú que tinga que eixir de sa casa sense tindre una altra casa en l'entorn en el que viu i en les condicions dignes